respecte a l'expedient de regulació no hi ha ninguna modificació per part de la directora general. Sí que va comentar molt clarament el que ja sabíem, que havia demanat informes, ha demanat informes a diversos departaments de la casa per a saber com estarà aquesta empresa a partir del dia 1 de juliol, quan es produïsquen les pròximes eixides més nombroses, i a partir del dia 1 de setembre, i en funció d'això és possible que prenga alguna decisió, no ens digui quina, però l'ERO es manté tal qual. Si hi ha hagut algun, tiró en el govern valencià sobre si s'anava a retocar o no s'anava a retocar este ERO, està clar que el govern valencià ha imposat la seva tesi. Respecte al plus conveni, ens van anunciar la presentació d'un recurs davant del Tribunal Suprem. És un recurs que s'anuncia i després, com diuen els advocats, se substancia, és a dir, hi ha 15 dies hàbils per a que l'empresa redacti aquest recurs i l'envia al Tribunal Suprem. A mi personalment em va sorprendre molt que en eixir de la reunió hi havia un teletip de l'agència EFE en què l'empresa afirmava que estava disposta a negociar amb els sindicats. Jo allí dins no vaig tindre en absolut aquesta sensació. Si ens ho van dir va ser tan subtil que jo no ho vaig entendre així, no sé com ho van entendre els meus companys, jo no ho vaig entendre així, però bueno, este comitè d'empresa està dispost a parlar sempre amb la direcció de la casa sobre el plus conveni, sobre el que faci falta. N'hi ha poc que negociar sobre el plus conveni, les quantitats són eixes, s'han de pagar, es pot parlar del calendari de pagaments o de coses d'aquest tipus, és a dir, que l'empresa en aquests moments no tinga aquesta liquiditat per a fer front al pagament del plus conveni. Sí que ens han dit que la nòmina del mes d'abril per als treballadors que estan dins de la casa es va continuar descomptant el plus conveni perquè la transferència que ha fet la Generalitat inclou la retallada del plus conveni. I la resta de les coses continuem en la mateixa línia de moment de no donar-nos la informació que demanem, encara que ells de tot prenen nota i de tot ens diuen que ens contestaran, però a mi me va fer la sensació, a mi almenys, de que no pensen donar-nos ni les baremacions dels treballadors ni tampoc la llista de treballadors no afectats per l'ERO que este comitè d'empresa ha demanat 50 vegades i no hi ha manera de que la tinguem. El comitè d'empresa va acordar l'altre dia un calendari de mobilitzacions al qual vos convidem als de dins i als de fora. El més pròxim és el de demà. Demà se celebra en València la manifestació del 25 d'abril d'Acció Cultural. La pancarta de capçalera anirà seguida d'una pancarta que portaran els treballadors de Radio Televisió Valenciana. És a les 6 de la vesprada en la plaça de Sant Agustí, per tant, us convidem a que a les 5:30 estigueu en la plaça de Sant Agustí darrere de la pancarta de capçalera, perquè estarem els treballadors de Radio Televisió Valenciana per a defensar els nostres llocs de treball. I la setmana que ve, el dia 3 de maig, divendres, és el Dia Mundial de la Llibertat d'Expressió i de la Llibertat de Premsa. Sabeu que la Unió de Periodistes Valencians ha concedit al comitè d'empresa el Premi Llibertat d'Expressió, i un altre premi també és per a tots els treballadors de la comunicació afectats per la crisi que han perdut el seu lloc de treball. Així precisament d'això sabem molt, i anirem, en comptes de tindre la concentració així des divendres, la tindrem en la plaça del Patriarca i la tindrem en la Universitat de València. Us convidem a tots els treballadors que esteu fora de la casa i els que esteu dins però no treballeu aquest dia, a que vingueu divendres de matí a la plaça del Patriarca i a la Universitat de València, a la nau, a acompanyar al comitè d'empresa a recollir este premi. Serà un bon moment d'anar en els grupetins, de reivindicar esta empresa com a servei públic, de reivindicar els nostres llocs de treball i de continuar al carrer per a dir que anem a lluitar per tots els llocs de treball en aquesta casa fins al final. Gràcies. Nosaltres entenem que no hi ha base per a recórrer el que ens ha donat la raó. Si han de pagar, els hem demanat que si tenen dificultats per a pagar, atenguen primer els pagaments dels companys que estan al carrer, que són els que en aquests moments estan en pitjor condició, i que la prioritat siga tornar-los els diners a ells si ho han de fer de forma escalonada. I en segon lloc, que en aquests moments l'empresa el que té damunt de la taula és una sentència que li diu que descomptar les quantitats és incorrecte, que si este mes no ho han fet per una qüestió de temps, perquè la Generalitat ja els havia donat la partida per a pagar les nòmines, que deixen de descomptar a partir de la pròxima nòmina, perquè en aquests moments el que val és l'única sentència que tenen que els diu que el descompte que estan practicant és il·legal. I a banda d'això, animar-vos a participar en les concentracions, animar-vos a que mantinguem la presència en el carrer, perquè és important que tinguem presència, la mantinguem i no la perdem durant tot aquest procés.